Hola a totes i a tots. Aquest és un tutorial per Screencastify. Jo sóc en Marc i jo us explicaré com funciona el programa Screencastify. En aquest vídeo el meu propòsit és que tingueu els recursos necessaris per poder manejar-vos dins aquest programa i després vosaltres tots sols podreu gravar els vostres propis vídeos. Screencastify és una extensió de Google que, com podeu veure, jo la tinc ja descarregada aquí a dalt. Però si l'heu de descarregar, simplement heu d'anar a Google, cercar Screencastify, com he posat jo, i entreu a la seva pàgina web. Li donareu a instal·lar, jo ja la tinc instal·lada, com podeu veure, i finalment només heu de cercar en el llistat d'extensions l'Screencastify i li doneu a fixar. Finalment, després de fer tot això, clicau damunt l'aplicació i així ja estaria. Quan cliqueu podreu veure que vos sortirà una pestanya molt parescuda en aquesta o igual, que serà la que jo ara vos explicaré, perquè com jo estic ara amb Screencastify no vos puc mostrar la pestanya perquè no és compatible, però simplement mos podem fixar en aquesta imatge. Aquí trobam una càmera on posa Webcam Only. Aquesta funció serveix per gravar els vídeos amb el que veu la càmera de l'ordinador, la webcam. Després aquí de vora tenim una pantalla que posa desktop, que ens serveix per gravar tot el que hi ha a la pantalla. Inclús si clicam aquí a baix podem activar també la càmera. Poder funcionar amb les pestanyes de l'ordinador i amb la webcam. Després aquí tenim una altra icona que posa Browser Tab i aquest serveix per només gravar una pantalla que haguem seleccionat. Aquesta també et serveix en alguns casos excepcionals que només vols que surti una pestanya seleccionada. Ara ho borrarem i ara vos explicaré les Hide Options. Aquestes són algunes altres opcions amagades que podem activar i serveix principalment aquesta countdown per no comptar enrere abans de començar el vídeo. Hi ha una compta enrere de 3 segons, però també si seleccionem aquí damunt, podem seleccionar de 3, 5 o 10 segons. També després, aquí a baix, tenim Show Drawing Tools. Això serveix perquè mos mostri aquest requadre d'aquí on mos surt el mouse, el pinzell per pintar la pantalla i la goma per poder borrar-ho tot. Després aquí a baix també trobam aquesta funció que és molt important, ja que si tu vols gravar la pantalla amb algun vídeo de YouTube o internet, el que fa aquesta opció és que el renou del vídeo el senti dins el nostre propi vídeo. Quan hagueu acabat, clicau en el pause i a acabar la gravació i trobareu el vídeo aquí. Espero que vos heu aguantat el vídeo i que ho heu entès tot. Moltes gràcies per l'atenció i espero que vos hagi agradat. Adeu.